Art contemporani en plena natura és el que es podrà veure els pròxims mesos en diversos punts d'Andorra, i això gràcies a la segona Bienal Land d'Art, que s'organitza al Principat, instal·lacions de tot tipus a l'aire lliure que interactuen no només amb el paisatge, sinó també amb els andorrans. Com si es tractés d'una forma capritxosa que la neu ha anat prenent la fosa en arribar a les temperatures altes de la primavera, una intervenció artística de Marc Sallarès a la Tartera d'en Carroi pren aquest efecte visual. Una imatge de compromís amb la situació crítica que viu el món amb les guerres ens mostra la silueta de dos germans refugiats. És una manera d'emfatitzar la idea aquesta de que tots podem ser en algun moment refugiats. M'agrada treballar amb temes que em diuen que m'interessen, que són temes socials, temes de natura, temes que realment a mi em colpeixen o que em fan sentir alguna cosa. L'elaboració de l'obra, feta amb tela blanca de cotó i polipropilè, ha ocupat més d'una setmana sobre el terreny l'artista, els seus col·laboradors i un helicòpter. La Tartera és situada sobre mateix de l'anomenat Camí dels Drets Humans, entre Sant Julià i Ordino, que va ser utilitzat tant durant la Guerra Civil en direcció nord com durant la fugida de l'ocupació nazi en direcció sud. La imatge és ben visible des dels carrers comercials andorrans. Quan hem passat pel cotxe per aquí i ho hem vist, ens hem quedat de pedra. Està bé conscienciar la gent d'Andorra una mica i que si és a través d'una imatge impactant, doncs millor. L'Andorra Land Art, oberta a artistes de tot el món, preveu durant aquests 3 mesos l'exhibició d'una 50ena d'obres d'art contemporani. L'impacte visual d'aquestes obres d'art en el medi contribuirà a la difusió del patrimoni natural i cultural. Eugeni Rius, TV3, Andorra la Vella.